Esta setmana ha començat a l'Audiència de Castelló el juí contra les 5 persones acusades de l'assassinat de Guillem Agulló, el jove de Burjassot apunyalat a Montanejos en Pasqua de 1993. Es complixen ara 2 anys i mig d'un crim que va commoure la societat valenciana per les peculiars circumstàncies en què es va produir. La figura d'Agulló va provocar la solidaritat al carrer de diversos col·lectius. Per a ells, Agulló va ser la víctima de la violència feixista. Un mòbil, el crim ideològic, que ha sigut negat per les famílies dels 5 joves detinguts sota els càrrecs d'assassinat. Presumptes culpables que neguen fins i tot haver comès el crim. Després d'una llarga instrucció al jutjat de Sogorb, l'última paraula la té un tribunal de l'Audiència de Castelló. 3 magistrats tenen en les mans les claus de la justícia. Un mes sencer haurà de durar el juí que dilluns passat va començar a Castelló en un edifici bancari especialment habilitat per a l'ocasió. A la porta, les mostres de solidaritat amb la víctima es van veure entelades pel comportament d'algunes persones que van llançar objectes contra la policia, cosa que va provocar una resposta contundent. A l'interior de la sala s'han prohibit les càmeres mentre es desenvolupa el juí. Així s'ha sentat Pedro Cuevas, de 25 anys, el principal acusat, l'únic dels 5 joves que ha sigut interrogat durant esta setmana. El fiscal i les acusacions acusen Cuevas i els altres 4 processats d'un delicte d'assassinat, pel qual demanen penes que oscil·len entre els 26 i 30 anys de presó per a cadascun. Durant estos dies s'ha recordat el que va passar en Pasqua d'aquell 1993. Tot va ocórrer vora la 1 de la matinada del dia 11 d'abril. Guillem Agulló, d'acampada a Montanejos, està a la plaça del poble amb uns amics. Un altre grup, en el qual es troba Pedro Cuevas, es dirigeix cap a ells recriminant-los que porten una pegatina en què es llegeix la frase «Matanazis». Un amic de Guillem diu «Ja estan ací els racistes de Marchalenes». Es produeix una baralla i el grup de Cuevas aconsegueix arraconar Guillem, que queda indefens. El grup de Marchalenes el va trobar, es va dirigir cap a ell, el va començar a insultar i a colpejar i a poc el van aïllar de la resta dels amics, el van espentar per un carreró molt estret, allunyant-lo de lo que és on estava tota la gent, i quan el tenien completament cercat i a base de cops l'havien deixat pràcticament grogui ja, el van clavar una navalla al cor i el van deixar mort pràcticament instantàniament. Se produce cuando está sujeto por varios de los acusados en el brazo izquierdo, es decir, lo sujetan por el brazo izquierdo, lo tienen a su vez sujeto por el cuello y encorvado. Y en esa situación hay un testigo que no es ni amigo del grupo de Guillem, ni tiene ninguna relación tampoco con el otro grupo, que asegura que en esa situación, en esas circunstancias, observa cómo el cuchillo, la navaja, penetra en el cuerpo de Guillem por parte de uno de los acusados. Les acusacions tenen un testimoni que assegura haver vist com Cuevas apunyalava Guillem, encara que la defensa no atorga valor a esta declaració. En quant al testic, escolta, si sempre estan dient allí que hi ha 8 o 9 o 10 persones alrededor i és contra un murete, vol dir que aquestes 10 persones és com si foren 20 persones alrededor, puesto que la part del murete no podia estar coberta per ningú. Si no la venen les pròpies persones que estan alrededor de Guillem Agulló, com la va veure una altra persona que està darrere de totes aquestes persones? En un primer moment, Pedro Cuevas va reconèixer que va traure una navalla amb la qual podia haver ferit mortalment Guillem. Fins i tot li ho reconeix a sa mare, quan dies després del crim s'entrega a la Guàrdia Civil. Porque él me dice eso con mucho sentimiento, mamá, por lo que he hecho, ¿cuánto vas a tener que pagar tú? Yo le dije, no te preocupes, hijo mío, yo soy tu madre y pagaremos lo que toque. Porque tenía la navaja y como iban bebidos y como dijeron que era una navaja, entonces allí parece que no había otro con navaja, entonces se creía que era él.
Poc després, els perits asseguren que l'arma del crim és una altra navalla, la trobada per la policia en casa de Gerardo Damián, un dels altres acusats. Les acusacions mantenen la tesi que Cuevas utilitzà la navalla de Gerardo per apunyalar Guillem, cosa que nega la defensa per a demostrar la seva innocència. Però el juí per la mort d'Agulló es veu envoltat per una altra circumstància que enfronta directament les parts presentades en el procés. Va ser un crim polític. Els joves de Marjalenes mataren Agulló perquè era un jove antiracista i antifeixista. Són els acusats membres d'un grup defensor d'ideologia nazi. Cada part té una resposta a aquestes preguntes. Guillem Agulló, ¿quién es? Es la figura representativa, visible, destacada. Es el líder del grupo SAR en Valencia. El grupo SAR es básicamente un grupo antirracista y antisenófobo, que representa la antítesis de los criterios que al grupo Marjalenes se le atribuye públicamente. Digo públicamente en tanto en cuanto determinados sectores los ubican con contenidos básicamente xenófobos y racistas. El cert és que l'assassinat de Montanejos posa en marxa la màquina de propaganda dels grups neonazis establits en la ciutat de València. Acción Radical dedica part de les seues publicacions a infamiar Agulló, del qual saben que és membre de Sharp, un grup format per esquins antifeixistes. Els neonazis tenen en aquesta època una xarxa de contactes suficientment organitzada que ataca amb duresa els cercles pròxims a Agulló. Ara, 2 anys després, Acció Radical es troba pràcticament desarticulada i els seus principals membres controlats per la policia i fins i tot condemnats per la justícia. Però en este mosaic de cercles ideològicament enfrontats, la policia dedica una investigació a l'anomenat grup de Marjalenes, al qual pertanyen Pedro Cuevas i els altres 4 acusats. La Brigada d'Informació realitza un informe confidencial en què s'assegura que està format per uns 30 joves d'edats compreses entre els 15 i 25 anys. Segons la policia, sospiten dels grups progressistes perquè estos els acusen de conservadors i feixistes, però no se'ls pot identificar amb una ideologia concreta. Fins i tot hi ha un jove de color. Reunits en este arbre del barri de Marjalenes, parlem amb un equip de Canal 9. Amaguen les cares perquè asseguren tindre por. Nos acusan de neonazis y aquí han habido yonkis, gitanos y han habido de todo. De hecho, hay un amigo de color aquí con nosotros. ¿Nos podrías contar un poco más detalladamente la relación de Pedro Cuevas con el grupo y contigo? Un poco más detalladamente. Pues nada, salía de trabajar, se venía aquí, pues como cualquier otro grupo de jóvenes. De Marjalenes no es diu mai en ningú moment que sigui un grup polític, sinó simplement és un grup de veïns, d'amistat, de gent que freqüenta el barri de Marjalenes, i de lo de Marjalenes Cuarto Reich no havien sentit mai en la vida. Amagant les cares, també per por a represàlies, ens reben el Sharp, els anomenats skinheads. Ens asseguren que la mort d'Agulló és un exemple més de la violència. Ells es defineixen com lluitadors contra el racisme i ens asseguren que les amenaces dels grups feixistes són constants. Que amenaces hem tingut abans, ara i de sempre. O sigui, que ja no és per l'assassinat de Guillem o no per l'assassinat de Guillem. Les amenaces estan i estan per conflictes ideològics més que res. Nosaltres no podem defensar mai el racisme, no podem defensar mai el feixisme ni podem defensar mai les desigualtats socials. Ells pareix que és el primer que defenden. I per això, o sigui, les lluites estan. No és perquè sigui Guillem o perquè deixi de ser, estan ahí. Per a l'advocat de la família Agulló no hi ha dubte que Guillem va ser víctima d'una agressió amb mòbil ideològic. Conforme se agrede a Guillem Agulló, se están lanzando frases como yo soy nazi, yo soy nazi. Está también en el hecho posterior, es decir, ya ejecutada la acción, es decir, el acuchillamiento, cuando se marchan del lugar y uno de ellos se vuelve y con el brazo en alto, con el signo fascista, da gritos de arriba España. Y aseguran algunos testigos que incluso se canta el cara al sol, vivas a Franco, etc. Desde esa perspectiva no cabe ninguna duda que el contenido es ideológico, que la muerte responde a determinados intereses ideológicos.
La família Agulló ha optat per no fer cap declaració esperant la sentència. Esperen únicament justícia, el mateix que diu esperar la mare del principal acusat. Si es, aunque soy su madre, tiene que pagarlo. No por los demás, sino por la conciencia de nosotros mismos. Porque nosotros somos personas de conciencia. Si lo ha hecho, lo tiene que pagar. Pero si no lo ha hecho, pienso que no.